Puc treballar a les institucions europees? Què és el Blue Book Traineeship? He de fer oposicions? Com me les preparo? Quina diferència hi ha entre treballar al Parlament Europeu, a la Comissió Europea o alguna altra institució? Benvinguts a Kandinsky també va començar estudiant dret, un podcast on juristes emprenedors parlen sobre tecnologia, innovació i més, amb Marta Villarroya i Raquel de Haro. Avui contem amb en Guillem Martínez, doble graduat en Dret i ADE a la Pompeu Fabra. Aquells que conegueu en Guillem sabreu que és impossible donar un titular dels programes i institucions en els que ha participat al llarg de la seva vida acadèmica, doncs són molts nombrosos. Tot i així, el fil comú de gran part dels projectes en els que ha participat és la Unió Europea. Benvingut, Guillem. Volem començar l'entrevista felicitant-te perquè aviat seràs graduat en Dret i ADE. Sí, I et converteixes després de així... 5 anys. Exacte, després de 5 anys, i et converteixes així en el nostre primer convidat que encara és estudiant. Doncs un gran honor, un gran honor estar aquí avui amb vosaltres. Igualment. I bé, si vols, comencem. En primer lloc, veiem que la participació en programes que donen a conèixer les institucions de la Unió Europea ha estat considerable. Què et va impulsar una mica a involucrar-te en projectes o programes així? Bueno, des de que he estat des de que vaig entrar a la universitat, vaig tenir un interès específic en l'àmbit de la Unió Europea i sobretot en l'àmbit, no només Unió Europea, sinó l'àmbit de les relacions internacionals, dret internacional públic i privat. De fet, aquest interès en l'àmbit concret de la Unió Europea doncs el vaig començar a descobrir estudiant dret de la Unió Europea a la universitat i arran d'això, aquest interès, tenia ganes de participar d'alguna manera a les institucions de la Unió Europea. Com ja sabeu i com segurament després preguntareu, a partir de quina edat es pot treballar a les institucions de la Unió Europea o es poden fer pràctiques a les institucions de la Unió Europea, normalment es demana que siguis un graduat o una graduada. Per tant, vaig intentar buscar de quina manera m'hi podia involucrar. I això ja a principis de carrera vaig buscar el programa Ambaixadors EPSO, que actualment soc un ambaixador EPSO. EPSO, pels que no ho sapigueu, perquè no ho sap molta gent, és l'Oficina Europea de Selecció de Personal i l'Oficina Europea de Selecció de Personal, que forma part de la Comissió Europea, organitza aquest programa d'ambaixadors i hi ha ambaixadors repartits arreu dels estats de la Unió Europea. Això sí, cada any canvien les universitats seleccionades pels estats membres que formen part del programa. I precisament aquell any, que ho vaig mirar, que crec que era fa 4 anys, doncs no hi havia la Universitat Pompeu Fabra i vaig dir, doncs res, no vaig poder fer-ho. Però precisament l'any passat, que estava estudiant, estava en una estada d'intercanvi a Suïssa, el Swiss European Mobility Program, doncs llavors allò que vas fer recerca i de sobte doncs vaig veure aquesta possibilitat i vaig dir, home, ho vaig demanar i ho vaig intentar buscar perquè recordo fins i tot enviar un correu demanant aquesta possibilitat i vaig dir, doncs és la meva. I després vaig fer tot el procediment d'aplicació per ser ambaixador i precisament l'any passat era a la Universitat Pompeu Fabra i em van seleccionar, que no et selecciona la universitat, sinó que et selecciona directament l'Oficina Europea de Selecció Personal, que és la institució que organitza els procediments de selecció en la majoria d'institucions de la Unió Europea i, per tant, van ser ells mateixos són ells mateixos que escullen els ambaixadors i ambaixadores. I per ser ambaixador, no cal, entenc que tots sou estudiants o pot ser també algun graduat o com funciona? Normalment els ambaixadors són estudiants de grau. No obstant, hi ha ambaixadors que són estudiants ja de màster, per tant estan graduats. Això depèn, per exemple, de si
evidentment, si la universitat ofereix estudis de màster o no. Per tant, si ara si la Universitat Pompeu Fabra l'any que ve fos una de les universitats candidades i jo estigués estudiant el màster d'advocacia, hi podria aplicar. Per tant, en aquest cas ja seria graduat. L'any que ve, però, tot s'ha de dir, s'ha publicat el llistat d'universitats de cara a l'any que ve i, malauradament, no hi ha cap universitat catalana, però aquest llistat es renova cada any. Per tant, segurament, de cara al 2023, hi haurà novament una universitat del territori català. I la tria de les universitats és aleatòria o ho fan en funció d'alguns requisits que han de complir o com funciona? Normalment és de forma aleatòria, però això queda en mans dels estats membres de la Unió Europea. Per tant, això sí que no desconec el procediment concret. Vale. Doncs, si vols, passem a explicar una mica com funciona el procés de selecció per acabar treballant a la Unió Europea o la possibilitat de fer pràctiques, per exemple, a la Comissió Europea, i etc. Doncs, evidentment, si vols treballar a la Unió Europea, segurament et plantejaràs a quina de les institucions de la Unió Europea vols treballar. Com ja sabem, les principals institucions de la Unió Europea, com ja sabem o no, perquè nosaltres pressuposem, hem estudiat dret de la Unió Europea, hauríem de saber que ja hi ha les 7 institucions, el Parlament de la Unió Europea, Consell de la Unió Europea, Consell Europeu, Tribunal de Justícia de la Unió Europea, Tribunal de Comptes i me'n deixo algun, segur. El Banc Central Europeu? El Banc Central? El Banc Central Europeu. Són les 7 institucions principals de la Unió Europea. En sabem la lliçó. Doncs, evidentment, totes aquestes institucions ofereixen pràctiques i ofereixen llocs de treball. D'aquestes institucions, totes elles, els procediments de selecció els realitza EPSO, l'Oficina Europea de Selecció del Personal. I aquests procediments de selecció cal distingir que n'hi ha de 2 tipus. Uns, els primers, són per esdevenir funcionari de les institucions europees, membre de la funció pública de la Unió Europea. Per tant, superes aquestes oposicions i tu tens una feina assegurada a les institucions de la Unió Europea. Hi ha diferents categories, evidentment. Hi ha la categoria pels graduats universitaris, que es diuen administradors, i el grau d'entrada per administradors és el grau d'entrada AD5, administrador de grau 5. I normalment entres, aquí pots aplicar en aquesta oposició sense tenir cap tipus d'experiència prèvia. En graus superiors, evidentment, es demana experiència prèvia. I per fer, diguéssim, un resum molt ràpid, doncs consisteix en diferents fases. La primera etapa és uns tests de raonament numèric, verbal i escrit. Per tant, aquesta primera etapa la realitzes amb la llengua materna. Per tant, en el cas nostre seria l'espanyol. Això seria la primera etapa. Una vegada superada aquesta primera etapa, amb la segona llengua que escullis, superes aquesta segona etapa, i aquesta segona etapa són preguntes concretes en funció del perfil concret al qual estàs aplicant. Per exemple, si és una oposició de lingüista, que aquí també, parèntesis, cal dominar 3 llengües de la Unió Europea, no només 2, doncs, en aquest cas, hi haurà preguntes concretes en el perfil de traductor lingüista. Si és política exterior de la Unió Europea, doncs política exterior de la Unió Europea. Per tant, preguntes concretes segons el perfil concret. Finalment, si superes aquesta etapa, hi ha la darrera etapa, que és Assessment Center, a Brussel·les o a Luxemburg, i t'has de desplaçar físicament a Brussel·les i a Luxemburg, i aquí es desenvoluparan unes proves que pot ser des d'entrevista motivacional, com preparar-se un tema d'exposició, com entrevista situacional, com et desenvoluparies davant d'una situació concreta davant de les institucions europees, etc.
hi ha un ventall de proves, unes 6 o 7 proves, i se n'escolleixen normalment 3. Per tant, i aquí sí que s'organitza sota el paraigües d'EPSO, però en aquesta darrera prova són mateixos funcionaris de les institucions europees que valoraran com et desenvolupes a l'hora de realitzar aquestes proves. I una vegada superada aquesta darrera prova, hi hauria l'etapa final, en el cas que hagis superat aquesta etapa, el teu historial, per dir-ho així, es queda registrat a unes llistes que tenen validesa d'1 any i seran les pròpies institucions de la Unió Europea, en funció de si el teu perfil els interessa o no, doncs que et convocaran a una entrevista i en el cas que superis l'entrevista començaràs a treballar per les institucions de la Unió Europea. Això és la primera categoria i després hi ha la segona, això són funcionaris, després hi ha els agents contractuals, que són 3 anys renovables una vegada, per tant, un total de 6 anys. I el procés de selecció pels agents és el mateix? El procés de selecció pels agents és una mica diferent. Les posicions d'agents ara mateix estan obertes, tu no apliques a una posició concreta, sinó que apliques a perfils concrets. Per tant, hi ha perfils de traductors lingüistes, hi ha perfils d'informàtics, hi ha perfils de tema legal, hi ha perfils d'economistes. Per tant, tu apliques en aquest perfil i són les pròpies institucions de la Unió Europea els que diuen si els interessa, o sigui, si el teu perfil és suficientment vàlid en funció del teu currículum, etc., doncs per desenvolupar les proves EPSO. Per tant, aquí el procediment és diferent. A les oposicions tothom pot aplicar l'oposició, aquí no. Aquí tu penges el teu currículum, ells el valoren i després et cridaran o no per realitzar les proves. I les proves són les mateixes, evidentment amb canvis, que tota aquesta informació la trobareu a la pàgina web d'EPSO, i aquí sí hi ha les dues primeres etapes, l'etapa de raonament numèric, verbal, etc. I després la segona etapa, que és preguntes específiques del teu perfil concret. Això, i no hi ha etapa final a l'Assessment Center, com he dit abans, a Brussel·les o Luxemburg. Això, diguéssim, és el resum general. I respecte a les pràctiques a la Unió Europea, cal ser estudiant en el moment que apliques? Perquè a vegades per fer pràctiques et demanen fer un conveni amb la universitat. En aquest cas també és així o no? No. I de fet, et demanen que hagis i que tinguis el títol, o sigui, que hagis acabat totes les assignatures i el treball de final de grau. És conditio sine qua non, si no, no pots fer les pràctiques. Per tant, tu quan apliques has de disposar ja del títol, si no, no és vàlid. Per tant, ara es van tancar fa molt poc les pràctiques a la Comissió Europea i d'aquí poc s'obriran les pràctiques al Parlament Europeu i al Consell de la Unió Europea, si no m'equivoco. Molt breument s'obriran les places. I tot això, i això sí que és important que ho sapigueu, tot això ho anem publicant, es publica a la pàgina web d'EPSO. EPSO té una pàgina on hi ha la informació general de les pràctiques, però és cada institució de la Unió Europea que té els seus propis programes de pràctiques. Per tant, cal estar al cas de la institució concreta. També jo he estat informant-me a vegades sobre les pràctiques de la Comissió Europea, perquè és una cosa que crec que m'interessaria en un futur, i també destacaria que a la Comissió Europea les pràctiques estan remunerades. Diria que el Parlament Europeu també, però no a tots els organismes de la Unió Europea estan remunerades. Llavors també per l'estudiant que ens escolti que sàpiga que hi ha aquesta opció i que és remunerat i per tant no requereix un gran desemborsament per part de l'estudiant. Sí, exacte, són remunerades i crec que són 1.200 euros al mes, per tant està realment molt bé perquè això s'ha lluitat molt perquè evidentment
els estudiants que fan pràctiques també treballen i jo crec que tenen el dret i a cobrar almenys per al treball que fan. I finalment, per acabar amb aquesta etapa de la Comissió Europea, donaries algun consell específic per preparar el currículum amb garanties d'èxit? Jo, tema currículum, no sóc el gurú dels currículums, no crec massa personalment que el currículum hagi d'estar fet d'una determinada manera, etc. El que et demanen és, i de fet aquí sí que no pots fer filigranes, et demanen el currículum en format Europass. Format Europass és el que es demanen a totes les aplicacions de la Unió Europea per fer pràctiques i també en les ofertes de treball també, per exemple, per ser agent contractual. Per tant, has de fer el teu perfil i jo aquí hi posaria realment tot el que hagis fet. O sigui, tot el que hagis fet també implica experiències de voluntariat, experiències... Després també hi ha un apartat de posar les teves skills, les teves habilitats. Per tant, jo tot això realment explicaria en detall ben bé tot el que has fet i projectes, realment experiència professional, resultats acadèmics i totes les activitats que hagis fet a nivell extraescolar, també interessos, etc., tot això és el que compta. Evidentment, ells es focalitzaran molt en experiència professional i les universitats on has estudiat, això és veritat, perquè hi ha molta demanda, hi ha molt poca oferta, per tant, al final has de seleccionar d'alguna manera, per dir-ho així. Per tant, sempre primaran els criteris acadèmics i d'experiència professional, però tot l'altre compta. Totes les altres coses que hagis pogut fer compten i compten molt. Doncs moltes gràcies, Guillem. Segur que tot el que ens has dit servirà per tots els estudiants que s'ho plantegin. Doncs ara passem a parlar més en detall d'Utopia. Què és Utopia? Utopia és una aliança de 6 universitats europees, la Universitat de Gothenburg, Ljubljana, la CG Paris Université, la British University Brussels i la Universitat de Warwick i la Universitat Pompeu Fabra. És una universitat creada, una aliança d'universitats creada per dissenyar el que seria el futur de l'educació universitària a Europa. I tot això sona molt abstracte, però es concreta en diferents working groups, grups de treball, en diferents àmbits, educació, inclusió, territori, que tenen projectes concrets. I a part d'aquestes unitats de treball, també hi ha el programa d'ambaixadors, que podré explicar amb més detall. Després també hi ha diferents programes, a part d'ambaixadors, per exemple, l'Utopia Certificate d'Internacionalització, per exemple, el certificat Utopia d'Internacionalització, per demostrar l'aprenentatge internacional a la universitat. Tot això després, si teniu dubtes concrets, en podem parlar. Després també tenim l'Utopia Student Think Tank. Per tant, són moltes iniciatives que s'han creat en el marc d'aquesta aliança Utopia. Després també destaquen, per exemple, els Utopia Fellowship Program, que en el cas que estigui realitzant recerca, doncs favoreix aquesta mobilitat de doctorands entre les diferents universitats de l'aliança i realitzar recerca compartida entre diferents universitats, projectes compartits, etc. Per tant, que hi hagi realment molta interacció entre aquestes universitats que realment molt prestigioses a la Unió Europea i fora de la Unió Europea, Warwick, però amb aquest objectiu comú de crear el que seria l'educació superior a Europa del futur, basat en valors, per exemple, en aquest
que us he parlat dels working groups. Per exemple, el working group d'inclusió, què fa? Doncs el working group d'inclusió el que fa són establir recomanacions per com integrar a les universitats de l'Aliança els grups més vulnerables, els grups més desfavorits. Contactar amb aquestes persones perquè donguin el seu testimoniatge. Per tant, que d'aquestes opinions de les persones que es poden sentir no integrades a la comunitat universitària, doncs després crear recomanacions i implementar-les en el marc de tota la xarxa Universitats d'Utòpia. I això també per exemple, amb la Working Group de territori, que se'n diu Placemaking, doncs el que es fa és els estudiants han de trobar temes cabdals de reptes de les ciutats on es troben les universitats, per exemple, a Barcelona, doncs repte de sostenibilitat, repte, etc. Però reptes concrets. I després, cada universitat farà el mateix i després s'escolliran, diguéssim, els 2 reptes majors que podem trobar comuns entre totes les universitats i es proposaran solucions. I per anar acabant, et volíem preguntar que ens fessis un balanç de la teva experiència universitària i si et deixes alguna cosa per fer. De la meva experiència universitària només em deixo una cosa a fer, que és aquest últim curs a Barcelona. Però he de dir que he pogut disfrutar l'experiència universitària totalment, o sigui, perquè jo soc de Girona i des de primer curs vaig venir a viure a Barcelona, a la residència universitària Ciutadella, molt coneguda entre els estudiants de la universitat, i realment vaig poder viure la vida universitària, no només el que seria la part acadèmica, molt important, però també una part que és essencial, és la vida universitària, amb tot el que implica, i realment, en tot cas, l'any passat també vaig poder tenir aquesta experiència Erasmus, molt bona. Realment són experiències que et canvien la vida, i ho he de dir, els anys d'universitat han estat els millors anys de la meva vida, curta vida encara, però ha estat vibrant, o sigui, i realment ara aquest parèntesis que esperem que duri poc, que estem tots a casa treballant o potser, sí, més o menys tots estem més parats, però realment un balanç molt positiu de coneixements i d'amistats doncs molt valuoses. Totalment. Jo el que més m'enduc de la Pompeu, a part de les hores de sacrifici estudiant, són les amistats, sense dubte. I sent tan coneixedor de les institucions europees com ets tu, et veus treballant en un futur a la Unió Europea? M'agradaria molt, però ser ambaixador no és allò que ja treballes a les institucions de la Unió Europea, sinó que has de passar, evidentment, tots els processos de selecció com tothom, i són molt competitius. Jo el que vull fer és acabar-me de formar, fer un màster, etc. i tenir, com he dit abans, experiència professional, fins i tot poder fer pràctiques a la comissió, recordant-me'n de les dates, que són... No te n'oblidis. Això és un apunt cap a mi. Sí, exacte. Doncs m'agradaria moltíssim, però tot es veurà en el futur, si és Unió Europea, si és una altra institució internacional, però realment el projecte de la Unió Europea és un projecte no només econòmic, és un projecte humanista. I en aquesta mateixa línia, ja acabem amb les 2 últimes preguntes que fem, i la primera seria que quin és el consell que li donaries al Guillem de primer de carrera? El Guillem, o sigui, jo el que li recomanaria és que obri els ulls, que no miri, que deixi el mòbil de banda i que realment estigui obert
tots amb els 5 sentits al món, el que t'ofereix el món, totes les possibilitats que se t'ofereixen, perquè en són moltes. Hi ha molta gent que està deixant escapar cada dia molts de trens d'oportunitats a les seves vides. I no només en l'àmbit acadèmic o les oportunitats, per exemple, d'Utopia o de carreres professionals, etc., sinó també oportunitats d'amistats, d'un dia que deixes d'anar, de fer una activitat que en tenies ganes i ja està, i et quedes a casa fent que al final no acabes fent res. Per tant, el que vull dir és motivació en tot el que facis, estant amb els amics, organitzant activitats, plans amb els amics de cap de setmana, qualsevol cosa, però que estiguis implicat perquè realment el que hem vist amb aquesta crisi del Covid hem d'aprendre a valorar el que tenim i d'aprofitar al màxim el que tenim, perquè d'un dia per l'altre pot desaparèixer. Per tant, el que li dic al Guillem de primer és disfruta al màxim, aprofita al màxim, aprèn dels professors de la universitat, de la Pompeu, són excel·lents, aprèn de gent supermotivada a la universitat, que n'hi ha molta, i crea grans projectes per millorar el futur de les persones, perquè al final estem aquí per això. Perquè si millores el futur de les persones, tu també estaràs millor i et sentiràs millor, per tant, endavant. I per últim, ens agradaria que ens nominessis a la nostra següent convidada o convidat. Potser et diria, la persona que m'ha marcat més la meva carrera universitària a la Pompeu, que no és cap professor, sinó que és una molt bona amistat, que és el Pol Otto Massaguer, que està estudiant el màster d'advocacia a la Pompeu i que es vol dedicar, voldrà fer oposicions per entrar al cos, als serveis jurídics de la Generalitat de Catalunya. Però és una persona amb molt de coneixement i que realment amb ell he tingut les millors vivències de la vida universitària, però tant a nivell de diàleg com a nivell personal, com a nivell d'activitats que hem fet junts. I amb ell també vam crear l'Associació de Representants Estudiantils de la Universitat Pompeu Fabra, que el que vol promoure és això, potenciar la millora de la universitat i la vida dels estudiants, que com hem dit, al final el que estem aquí és per millorar la vida de totes i tots. Per tant, jo nominaria el Pol Otto Massaguer. Interessant també el nominat, perquè no hem entrevistat a ningú encara que vulgui opositar prop al cos superior de la Generalitat, diguéssim. Així que jo crec que segur que ens podrà portar moltes coses interessants. I res, moltes gràcies, Guillem. Moltes gràcies. Un plaer, moltes gràcies a vosaltres. I finalment us volem recordar que si t'ha agradat aquest episodi pots escoltar o reescoltar altres. Per exemple, el número 2 sobre emprenedoria al sector legal, l'episodi número 3 sobre ser CEO amb 50 empleats a càrrec i només tenir 23 anys, o el número 4 sobre el Bitcoin de blockchain i la relació estudiant-professor. Si no vols perdre 3, segueix-nos a les xarxes. I a tu, que ens escoltes, recorda, el Guillem també va començar estudiant dret.